La Costa Brava. Estem a Pals perquè allà també creix de manera desmesurada la construcció de noves urbanitzacions i de complexos hotelers. Laura Cugat, està previst construir més de 1.800 habitatges aquí. Doncs, Cristina, exacte, a Pals també és un dels focus també d'aquestes noves construccions i ara mateix, però el que fa l'Ajuntament és intentar actualitzar el pla d'urbanisme per intentar trobar el màxim equilibri possible. Aquí estem amb l'alcalde, que justament ens explicarà una mica perquè estem al davant d'una pineda que s'ha declarat com a sector econòmic, això està reunint moltes crítiques, però una miqueta com vosaltres aconseguiu l'equilibri? Bé, l'equilibri, en primer lloc, estem desenvolupant un POUM, un planejament urbanístic desfasadíssim, és de l'any 86, per tant, s'ha d'actualitzar. A partir d'aquí, la Generalitat marca, hi ha dos instruments que estan per sobre, com és el Pla Director Urbanístic i el Pla Territorial de les Comarques Gironines, que marquen quins sectors s'han de protegir i quins es poden desenvolupar, i per tant nosaltres, en base a aquestes directrius, nosaltres incorporem totes les prescripcions del Pla Director Urbanístic i les incorporem en aquest POUM. Per tant, sí que puc dir que no es desenvolupa absolutament cap sector que no hagi estat protegit per els instruments de la Generalitat que acabo de dir. D'acord, perfecte, moltíssimes gràcies. Nosaltres també, per altra banda, hem parlat amb la plataforma Costa Brava, SOS Costa Brava, i també la que defensen la platja de Pals, que ens han dit sobretot la importància de preservar pinedes com aquesta i que no es destinin a sectors econòmics. Penseu que la Comunitat Europea classifica els hàbitats segons la seva importància i raresa. I en aquest cas tenim molta importància geològica i natural perquè són dunes continentals que s'han anat formant al llarg de milers d'anys, que s'han fixat en pi i pinyer, i és un hàbitat molt rar i molt escàs. Llavors, el que preveu l'aprovació inicial d'aquest POUM és urbanitzar totes aquestes pinedes i zones dunars per fer complexos hotelers. Llavors no entenem molt bé ni el sentit econòmic ni el sentit ambiental, perquè per quin motiu aquí, en un lloc tant de temporada, serà necessari construir tants hotels. Aquests 7 complexos hotelers no tenen massa sentit ambiental ni econòmic.